Bé, i continuem parlant d'esports, però aquest no és olímpic, el manco de moment. El Quidditch va néixer a les pel·lícules de Harry Potter. Els jugadors han de marcar dins unes cistelles amb la peculiaritat que ho fan muntats sobre una granera. Hem trobat un jove que està creant la primera selecció espanyola de Quidditch i l'hem trobat a Sineu. Era l'esport preferit de Harry Potter, dur per nom Quidditch, i consistia en que els joves mags de Hogwarts lluitaven a l'aire per puntuar en aquestes peculiars cistelles. El poder de les pel·lícules va fer que els seus fans començassin a imitar aquest joc. Ara ja molts el consideren un esport i es disputen partits entre diverses seleccions. Aquest jove de Sineu, Pau Tomàs, és un dels impulsors de la primera selecció espanyola de Quidditch. Què és Quidditch? O sigui, les dius, és el deport de Harry Potter, això és de friquis. Realment el Quidditch té una part friqui com és l'origen i que pren graneres i les pilotes i tot això, però paral·lelament a això tenim la part deportiva sèria, que és com un altre deport de contacte com pot ser rugby, com pot ser el joc d'esmato que coneixem. Fundador de l'Associació Espanyola de Quidditch i impulsor d'aquest esport a nivell nacional, també cerca jugadors nous a Mallorca que es poden apuntar al Facebook Mallorca Quidditch Team. Això sí, els candidats no és necessari que volin. Hem de ser conscients de la limitat que tenim, que no poden volar, clarament, però a vegades voles. O sigui, jo he vist jugadors que per no fer passar aquesta pilota per dins dels aros, se tiren per dins dels aros, o sigui, pràcticament estan volant. Les regles del Quidditch són aquestes: 7 jugadors per cada equip, juguen en 4 posicions i els jugadors reben el nom de caçadors. El seu objectiu és marcar gols a una cistella i a cada equip hi ha un guardià que ho evitarà. Són les regles del joc més màgic de tots, el Quidditch, i que veurem si en un futur vola cap al cim dels esports més seguits. This